catalans, interpretant el sentiment i els anells del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. D'acord amb el president de la República Federal Espanyola, senyor Niceta Alcalá Zamora, pel qual hem ratificat els acords presos en el Pacte de Sant Sebastià, em faig càrrec provisionalment de les funcions de president del Govern de Catalunya, esperant que el poble espanyol i el català expressaran quina és en aquests moments llur voluntat. Per Catalunya, pels altres pobles germans d'Espanya, per la fraternitat de tots els homes i de tots els pobles catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. Les forces monàrquiques i feixistes que d'un temps ençà pretenien trair la república han aconseguit el seu objectiu i han assaltat el poder. Els partits i els homes que han fet públiques manifestacions contra les migrades llibertats de la nostra terra i els nuclis polítics que prediquen constantment l'odi i la guerra a Catalunya constitueixen avui el suport de les actuals institucions. Els fets que s'han produït donen a tots els ciutadans la clara sensació que la república, en els seus fonamentals postulats democràtics, es troba en gravíssim perill. En aquesta hora solemne, en nom del poble i del Parlament, el govern que presideixo assumeix totes les facultats del poder a Catalunya, proclama l'estat català de la República Federal Espanyola i en establir i fortificar la relació amb els dirigents de la protesta contra el feixisme, els invita a instaurar a Catalunya el govern provisional de la República que trobarà en el nostre poble català el més generós impuls de fraternitat en el comú anhel de bastir una república federal lliure i magnífica. El govern de Catalunya estarà en tot moment en contacte amb el poble. Aspirem a establir a Catalunya el reducte indestructible de les essències de la república. Invito a tots els catalans a l'obediència al govern i que ningú no desacati les meues ordres. Amb l'entusiasme i la disciplina del poble ens sentim forts i invencibles. Mantindrem a ratlla a tothom, però cal que cadascú es contingui i se subjecti a la disciplina i a la consigna dels dirigents. Catalunya arbore la seva bandera, cride a tothom al compliment del deure i a l'obediència absoluta al govern de la Generalitat, que des d'ara trenque tota relació amb les institucions falsejades. El govern, des d'aquest moment, obrarà amb energia inexorable perquè ningú no tracti de pertorbar ni pugui comprometre els objectius patriòtics amb la seva actitud. Catalans, l'hora és greu i gloriosa. L'esperit del president Macià, restaurador de la Generalitat, ens acompanya. Cadascú al seu lloc, Catalunya i la República, al cor de tots. Visca Catalunya! Visca! Visca la República! Visca! Visca la llibertat! Poder superar l'emoció d'aquests moments per poder dirigir-vos la paraula. És lo meu poble, lo nostre poble. És aquesta plaça i és aquest balcó. Tornarem a reemprendre la nostra tasca després d'hores doloroses i amargues. Per la voluntat, per la simpatia i per l'afecte de la sagrada onada popular estem aquí altra vegada. Venim per a servir els nostres ideals. Portem l'ànima pletòrica de sentiments, res de venjances, però sí un nou esperit de justícia i reparació. Recollim les lliçons de l'experiència. Tornarem a sofrir, tornarem a lluitar, tornarem a vèncer!